Bé, doncs, bon dia a tothom i benvinguts i benvingudes a la darrera, la penúltima sessió d'un cicle de conferències que vam tot just iniciar al gener d'aquest any. És un cicle de conferències que vam voler titular Lideratge femení en sectors econòmics estratègics durant la pandèmia. I malauradament encara no el títol, no? Estem al mes d'abril i sabem, no?, que encara estem en un moment, no?, doncs on encara, no?, aquesta situació extraordinària que vivim encara la tenim i, per tant, doncs, bueno, acabarem aquest cicle, no?, que finalitzarà la setmana vinent, encara doncs tenim que, no?, que contextualitzar l'economia, doncs, amb aquesta situació extraordinària. El que sí que, bueno, us volia constatar, no?, és l'èxit, no?, i la bona acollida que ha tingut aquesta jornada. Sabeu, no?, i si no, imagino que esteu connectats, i si no, us ho explico, no?, que des de l'Ajuntament i en concret des de Barcelona Activa estem liderant una iniciativa que és el Lidera, no?, que pretén ser un punt de trobada per dones directives, professionals i emprenedores, un espai de trobada on t'oferim tot tipus de recursos, no?, des de recursos més formatius, recursos de contacte, recursos doncs, per fer moments de reflexió. I accions com aquestes, no?, que hem fet, que són doncs, accions molt puntuals, però que pretenem que tinguin molta visibilitat, doncs, ens fa que com us deia, no?, ens hàgim sentit molt satisfetes de l'èxit que han tingut i pensant ja en renovar doncs, unes jornades com aquestes. Jo només per fer un recordatori, com us deia, no?, ha sigut un cicle, o serà un cicle de set conferències, set conferències que el que hem volgut és emmarcar-se en sectors estratègics per la ciutat, és a dir, sectors motors perquè generen activitat econòmica, perquè dinamitzen l'activitat i perquè al seu voltant doncs, hi ha empreses, hi ha emprenedoria, hi ha corporacions que sumen, no?, doncs perquè la ciutat tingui doncs, aquests motors econòmics. Hem parlat de comerç, hem parlat de turisme, hem parlat d'economia digital i tecnologia, hem parlat del sector de cures i serveis a les persones, avui parlarem de la indústria cultural i acabarem les indústries culturals i tancarem aquest cicle parlant de salut i alimentació. No? Com veieu, hi ha una hem tocat, no?, molts àmbits, jo diria que ens han quedat pocs fora, no? I amb l'interès que han despertat tots ells, doncs el que veiem és que li hem de donar continuïtat d'alguna manera. Amb totes aquestes jornades, i això ha sigut molt, molt important per vosaltres, hem comptat amb tots els representants, no?, en aquest cas de l'Ajuntament, representants que són les persones, no?, que estan liderant doncs, totes les estratègies i totes les mesures que s'han dut a terme, com us deia, no?, en un context tan extraordinari com és el que ens trobem ara. Nosaltres el que la idea que teníem amb totes aquestes jornades és, com us dic, per una banda, doncs, visibilitzar i explicar, no?, a totes que esteu participant quines són les mesures extraordinàries que s'han pres de l'Ajuntament, però també, i aquesta és la segona part que tindrà aquesta jornada, portar casos reals, és a dir, casos de dones emprenedores que estan liderant projectes emprenedors i empreses i que ens vindran a explicar doncs, la seva experiència, no únicament en aquest moment, que evidentment serà rellevant, sinó també doncs, en com estan treballant i com estan portant a terme aquests projectes. I jo no em vull extendre més perquè, com sabeu, doncs, és una introducció, no? L'important és el que ve darrere. Dius que totes aquestes sessions es graven perquè després són uns continguts que nosaltres doncs, volem tenir més enllà de la sessió que farem avui. I avui, com us deia, no, amb aquesta estructura d'aquestes sessions, avui ens acompanyarà doncs, per emmarcar el sector de les indústries culturals, no, i la relació de la indústria cultural a l'entorn de les dones. Tenim a la Mònica Mateus, que és la gerent de l'ICUP. Sabeu que l'ICUP és l'organització, l'empresa de l'Institut de l'Ajuntament de Barcelona que treballa tota la política cultural que es fa a la ciutat i que millor que ningú millor que ella, no? Doncs perquè ens faci, no, un estat de l'art, no, d'aquest sector a la ciutat. Doncs jo, sense més, et donaria la paraula a la Mònica i doncs això. Mònica, quan tu vulguis, ja et cedeixo la paraula.
Sí, hola, bon dia a totes. Intento compartir una presentació perquè penso que així quedarà més ordenada la meva intervenció. A veure. Sí, la esteu veient? Sí, perfecte. Doncs bé, bon dia a totes. Com us deia, en primer lloc, moltíssimes gràcies per haver-me convidat en aquest cicle de jornades, no? Abans la Montse ho deia, cicle de jornades necessari, que malauradament ens hauria agradat dir que ja hem passat, no? Que estem en un moment post-pandèmia o post-Covid i no és així, no és així. Per tant, ens toca seguir treballant des de les administracions públiques, del sector privat, des de cada una dels vostres àmbits per poder recuperar-nos i recuperar aquesta normalitat el més aviat possible. Ja m'han presentat, jo sóc la Mònica Mateu, sóc la gerenta de l'Institut de Cultura de Barcelona, és la institució de l'Ajuntament de Barcelona que implementa les polítiques culturals d'aquest ajuntament, principalment. Hi ha altres actors que també implementen o altres parts de l'Ajuntament, com per exemple ser els districtes que fan política cultural, però nosaltres aglutinem la majoria d'aquestes polítiques culturals. Soc gerenta de l'Institut de Cultura des de l'octubre del 2018, per tant, soc relativament nova al sector. És veritat que he fet un aprenentatge molt intens en aquest any de pandèmia, per tant, es podria dir que m'han convalidat gairebé un parell de cursos en aquest darrer any. Per tant, en aquests minuts, no, que tinc per fer aquesta ponència, sí que m'agradaria poder emmarcar, contextualitzar aquests tres elements, eh? Algunes dades, no? Espero no avorrir-vos amb tot de dades sobre cultura i gènere. Em semblava interessant, no, poder contextualitzar des del punt de vista més científic aquest àmbit, no, aquesta relació. Vam tenir ocasió de fer aquestes dades amb motiu del 8 de març, després us explico una mica més. També crec que és important fer aquest context, situació actual, impacte de la Covid en el sector cultural. Ha sigut un sector molt castigat, no cal que us digui a tots i totes vosaltres, que segurament ho patiu molt en primera persona. I, finalment, quina és la resposta que vam fer com a ICUP, com a Ajuntament, amb uns paquets de mesures que també m'hi podré referir. És una presentació llarga. Intentaré no passar-me d'aquests minuts que tinc per fer la ponència. Tota aquesta informació la teniu molt més extensa. Jo he fet una selecció de dades a la web de l'Observatori de Dades de Cultura de l'ICUP i a la web pròpia de l'ICUP, amb un informe de balanç que explica molt bé el context i la situació de Covid. Per tant, podreu consultar-ho allà i, per suposat, a la vostra disposició per si necessiteu qualsevol aclariment. Comencem amb algunes dades de cultura. Com us deia, és un recull de dades que pretén aportar informació de context que vam poder treballar sobre la cultura i el gènere, que vam poder treballar amb motiu del 8 de març d'enguany. Són dades que s'hi refereixen principalment al 2019 i al 2020, tot i que puntualment en alguna dada veureu que hi ha una sèrie temporal, però és almenys, eh? Normalment tenim aquestes dades al 2019 i 18. Ai, 18 i 20, perdó. Està feta pel gabinet tècnic de l'ICUP, que són les persones, les dones, precisament molt feminitzat aquest nostre gabinet tècnic, que porten a terme l'Observatori de Dades de la Cultura i que, si no el coneixeu, us animo a consultar perquè és una web molt, molt interessant i que dona molta informació en aquest sentit. Quatre blocs per explicar-vos aquesta contextualització de dades. Un primer bloc de dones i usos, participació i pràctiques culturals. Aquest bloc recull les dades de dona com a públic, usuari de la cultura, és tradicionalment la tipologia de dades que més tenim. Enquestes de públics fa molts anys que es fan i, per tant, sí que tenim molta informació al respecte de com les dones participen en la cultura des del punt de vista d'usuàries, no? De consum cultural. Un segon bloc que ja entra més en tema de lideratge, les dones com a creadores i programadores, que junt amb el quart bloc amb les dones a les organitzacions sí que no, intenten veure com estem posicionades en els àmbits de direcció i de lideratge en aquest sentit. Un tercer bloc, que és el reconeixement com a premis, medalles i nomenclàtor, que ja us faig un spoiler i que us dic que aquí estem bastant malament i que tenim un marge de millora molt important. I el quart, com us deia abans i m'hi referia, com les dones es posicionen en el rol directiu des del punt de vista de les organitzacions. En aquest cas, hem fet ICUP, Consorci de Biblioteques i Centres Culturals dels quals tenim dades. També és veritat que són dades probablement parcials i que són les que tenim disponibles en aquest moment. També en l'àmbit de les dades que crec que tenim un camí important a recórrer en aquest sentit. Si entrem directament ja en matèria, dones i usos, participació i drets culturals, aquí veieu com les dones utilitzen, no? Són usuàries d'equipaments
I esdeveniments, no? En aquest sentit, perquè està el Festival Grequi i seria un dels esdeveniments importants que tenim en l'Institut de Cultura, que som els promotors del mateix. Per tant, aquí veieu que en la majoria dels elements som majories usuàries de les dones. Destaquen clarament, per exemple, clubs de lectures de biblioteca i activitats culturals a les biblioteques, amb un 80 i un 60% respectivament. En els tallers de centres cívics també majoritàriament tenim usos de dones. En el programa Barcelona Districte Cultural, que sabeu que és un programa que fem en els centres cívics, no?, per apropar aquesta cultura a tots els barris, a la majoria dels barris de Barcelona, tenim un 66,7% de dones usuàries de determinats tipus d'espectacles. I si gratem una mica més per tipologia, bé, veuríem, no?, que la presència en espectacles que tenen temàtica social o que tenen o de música instrumental clàssica, la majoria, molt, molt, molt majoria, són usuàries de dones. Pel que fa als museus, veiem que és bastant paritari, són 48-47% respecte a homes a dones, però sí que si fem una mica més de quins són els museus que més utilitzen les, que on més van les dones, utilitzes una paraula diferent, difícil d'aplicar aquí, a les dones, veiem, als homes, veiem que Museu Marítim Castell de Montjuïc o la seu del MUBA a la plaça del Rei majoritàriament, o sigui, van més homes que dones, i per contra a la Virreina o al Monestir de Pedralbes van més dones. Aquí tindríem tot una anàlisi més per edats o formacions, que no he posat aquí, però que també en aquesta web que us deia podreu tenir més informació si voleu aprofundir. Si anem més a l'impacte, no?, que tindria el tancament d'una biblioteca o un centre cívic i fem aquest resum per gènere, veuríem, no?, que pel que fa a aquests dos actius culturals importantíssims a la vida cultural de la ciutat, les dones valorarien més l'impacte que tindria, no?, un tancament d'una biblioteca o un centre cívic en aquest sentit. Aquestes dades són d'una enquesta que vam fer de participació en necessitats el 2018, que, de nou, si no la coneixeu, us animo a veure-la, que també està en aquesta web de dades de cultura, aquest Observatori de Dades de Cultura, perquè ens dona una informació molt rica en relació a l'accés i a la participació en general i també desagradada per gènere en alguns aspectes sobre la cultura i el propi concepte de la cultura, no? Tant la cultura legitimada com la no tan legitimada en aquest sentit. Si entrem en l'àmbit dels serveis, també la valoració dels serveis, tornem a tenir les dones com a persones que més valoren els serveis, tant de la població general com les usuàries, com les parts usuàries d'aquests equipaments culturals o activitats culturals en sentit ampli. Si tornem a anar amb el tema de la participació, no? Aquí sí que he volgut posar aquest extracte aquesta part d'aquí que veieu de l'enquesta de participació, perquè sí que aquí tenim algunes diferències derivades dels patrons socials construïts, clàssics, on ens diu que les dones participem més en aquelles entitats socials, no? Veieu? Aquí veieu que el percentatge és lleugerament superior a entitats socials, mentre que els homes participen més en les activitats esportives. O sorpresa, no? Tampoc crec que us descobreixi gaire més cosa en aquest sentit. I en relació a la formació en activitats artístiques, tornem ja a l'àmbit més cultural, sí que veiem algunes diferències, no? Us he posat d'aquestes enquestes els dos elements que ens semblaven més interessants a nivell de diferència. Doncs algunes diferències a la formació, no? Les dones tenen més formació en dansa o arts visuals i menys en fotografia i audiovisual, no?, que són més temàtiques o més disciplines on els homes s'interessen més en aquest sentit. Si anem al segon bloc, que són les dones com a creadores i programadores, per tant, comencem allà amb el lideratge i rol directiu. Veiem, aquí hem fet un anàlisi concret de festivals, no?, del bloc festivals, que també tenim una anàlisi feta interessant en aquest sentit, que anirem repetint. El 2020, evidentment, no vam tenir gairebé festivals i, per tant, no podrem repetir, per tant, no tindrem sèrie temporal continuada, però sí que és una feina que seguirem fent, perquè hi ha una primera part que ens diu que en aspectes de direcció i gènere podríem observar que hi ha certa paritat, no?, en aquest sentit. O sigui, tenim un 16% de festivals que només dirigeixen dones contra un 20% que només dirigeixen homes. Per tant, no és una diferència molt acusada, tot i que tornen a ser majoria homes. En què són els festivals que són mixts però que hi ha majories de dones al capdavant respecte als homes, tenim un avantatge les dones aquí respecte i llavors tenim tot un context de festivals on es fan de forma paritària. Però si llavors anem a veure quines són aquesta tipologia de festivals i introduïm la variable assistents a aquests festivals, per tant, grans festivals, aquí veiem que el 56% dels festivals de més de 20.000 assistents són dirigits majoritàriament per homes. I si això ho elevem als 50.000 persones assistents,
aquest percentatge s'acusa molt més i estem parlant del 69% d'homes respecte a no arribem a un 40% de dones en aquest sentit. Per tant, sí que hi ha una millora, en general es veu una millora en la incorporació de la dona en aquestes direccions, en aquest rol directiu de festivals, d'aquests més de 175 festivals que van contestar l'enquesta del 2019, però és cert que quan introduïm la variable festival gran, per tant, importància, entre cometes, però importància d'aquest festival en quant al nombre d'usuaris, tornem a tenir aquesta diferència important en quant a la presència de la dona. Si anem a programes propis, no? Aquells programes que des de l'Institut de Cultura es fan, també tenim bastant marge de millora, tot i que si veieu, no? En el rol de direcció de les primeres, des del programa en residència fins a la dansa metropolitana, tenim presència de dones bastant clara i acusada, no? En aquest rol directiu, amb una diferència bastant gran en el que seria el programa de residència en tots els equips de mediació, i en el Mercè Arts de Carrer, en aquest indicador es refereix bàsicament a grups a direccions artístiques que porten a terme les activitats culturals del Mercè Arts de Carrer, que són allò que es fan a tots els parts, especialment a part de la ciutadella, en un context normal de Mercè. Doncs veiem una diferència molt gran de dona respecte a home, i en el Mercè Música, que aquest indicador es refereix principalment a aquells grups de música que estan liderats per una dona, tenim una diferència d'un 60-40 en aquest sentit. Tenim un deute molt gran amb el tema dels festivals literaris. Veiem que de novel·la històrica i de BG Negra no tenim lideratge masculí, tenim 0% femení, 0% de lideratge femení en aquest sentit. En BCN Poesia, això és un comissariat paritari, una direcció paritària en aquest sentit, i en l'àmbit de grec encara tenim una mica més de presència d'homes, però sí que és veritat que s'ha anat equiparant bastant al llarg de les diferents edicions del festival grec. No? Concretament, de l'any passat, de 72 espectacles, 30 estaven dirigits per dones en aquest sentit. Quan veiem quina és la participació de les dones com a ponents, no? En alguns dels nostres esdeveniments, millorem una mica en els festivals literaris que abans us deia, tot i que segueixen havent més presència d'homes, novel·la històrica, BC Negra i BCN Poesia, i en ciutat, amb les bienals de pensament que tenim, ja sabeu, de Ciutat Oberta i de Ciència, sí que tenim més dones ponents respecte als homes, no? Concretament, en la de Ciència, de 125 ponents, el 53% van ser dones i de la Bienal de Ciutat Oberta de 167 ponències, el 54% van ser dones en aquest sentit. Si anem a l'àmbit de reconeixement, abans us ho deia, aquí tenim un clar recorregut de millora, molt clar recorregut de millora. El primer gràfic de línies es refereix als Premis Ciutats de Barcelona. Amb els anys hem anat incorporant més presència, molta presència, molta més presència de dones en els jurats, que això no s'ha transposat, això no s'ha traslladat al fet de que hi haguessin més dones premiades. No hi ha una correlació entre més dones al jurat i més dones privades en aquest sentit. Aquest és un dels exemples que us deia que teníem aquesta sèrie històrica per poder anar comparant. Ja veieu que les premiades, que és la línia més lila clar, doncs ha sigut com molt irregular en aquest sentit. Pel que fa a les beques de creació literària, que són les Montserrat Roig i la Carme Monturiol, segueixen havent més homes que les demanen i més homes que les guanyen en aquest sentit concret d'aquestes beques que fem cada any. Pel que fa a les medalles al mèrit cultural i artístic, aquí és bastant devastador la diferència. 3 dones front 24 homes al llarg dels anys. En l'última dècada només 3 dones han rebut aquesta medalla, una el 2013 i 2 el 2018. Podria buscar el nom i no he pensat en fer-ho. És veritat que moltes de les medalles se les porten entitats i, per tant, aquí podria entrar segurament lideratge femení, però hi ha una diferència molt fragrant de 24 homes contra 3 dones. I respecte al nom dels carrers, aquí també tenim una presència de 4.592 carrers a la ciutat de Barcelona, només 345 responen a nom de dones. Això vol dir un 7,5% del total, tot i que sí que s'ha de reconèixer aquesta tendència a la millora, tenim molt marge, amb un 7%, però aquesta tendència a la millora amb les últimes incorporacions dels 6 darrers noms, les de dones a nomenclàtor, que m'agradaria posar aquí en valor, l'Emília Llorca Martín, la Concha Pérez Collado, la Consol Casas i Genové, la Teresa Boronat i Fabra, la Isabel Domínguez Paniagua i la Isabel Sendler, que s'han incorporat al nomenclàtor de la ciutat de Barcelona darrerament.
Finalment, a l'últim bloc, les dones i les organitzacions, direccions i plantilles, plantilles feminitzades, direccions no tan femenines en aquest sentit. Sí que tenim una clara direcció femenina en centres cívics i biblioteques, són equipaments on tradicionalment la dona té un paper molt important. En fàbriques de creació estem parlant d'una majoria de 55%, i sí que tenim aquest deute pendent, no?, en tot el que seria direcció de museus, espais patrimonials i centres d'exposicions. Aquests dos quadres del final, que veig que el títol no s'ha copiat, és ICUB. A ICUB tenim una plantilla, Institut de Cultura, de 380 persones, on tenim una presència del 61% d'homes en la plantilla. A nivell d'equip directiu hi ha paritat, som 3 i 3. I la biblioteca, Consorci de Biblioteques, de 414 persones, tenim un 73% de dones en aquesta plantilla, i les direccions que les tenim a dalt són bàsicament de dones. Aquest seria una mica el context de dades que us volia explicar. Insisteixo, a la web podeu trobar moltes més dades en relació a això, més desenvolupament del que jo us he explicat, i alguna sèrie temporal que jo m'he centrat bàsicament en 2019 i 2020. Si anem al context, situació actual i impacte de la Covid al sector cultural, aquí una mica d'informació sobre l'afectació internacional a Espanya i Catalunya i les adopcions de mesures que s'ha fet, ja tindreu ocasió de mirar-ho. També veieu una línia temporal des de que el 11 de març l'OMS eleva la Covid a nivell de pandèmia, i tot el que ha passat, que totes ho hem viscut, aquí més concretament en tot el tema del sector cultural. Això acaba el desembre del 2020, però aquesta línia la podríem allargar. Jo molt em temo que fins a final d'any encara tindrem algunes mesures restrictives en aquest sentit, tot i que jo crec que la tendència serà de millora. Sí que aquí m'hi voldria parar un moment per explicar l'impacte de la pandèmia al sector cultural català, que ve molt condicionada per la situació social prèvia a la Covid de la 2019. Els principals indicadors, jo explicaré alguns d'aquests. Per exemple, un d'ells, un indicador macroeconòmic que pensem que és molt important perquè també ens ajuda a explicar com ha sigut que aquest devastador impacte que ha tingut en el sector cultural s'explica una mica per aquest element. El VAP de la cultura, sabeu que el VAP és el valor afegit brut, no?, que es fa per sectors, i en aquest cas en la cultura. La crisi del 2019 va afectar molt negativament ja les activitats culturals, no?, fins al 2013, i es va patir una forta davallada en aquest sentit. Per tant, ara ens estàvem com recuperant d'aquella crisi inicial, molts anys de recuperació, i just en el punt on s'estava recuperant la crisi del Covid, el que fa és castigar algú que ja estava feble en aquest sentit. Per tant, l'impacte que té en el sector cultural, per això, és encara més gran, no?, del que pot haver estat en altres sectors. Pel que fa a l'aportació de Barcelona al PIB de Catalunya, la ciutat de Barcelona representa 34,9% en nivells generals en tots els sectors del PIB català. La majoria d'activitats culturals el 2019 es situava per sobre d'aquest 34,9%. Això vol dir que des del punt de vista econòmic, el sector cultural és de manifesta importància arreu del territori per l'aportació d'aquest PIB. Per tant, si el sector cultural cau, aquest PIB ressenteix molt. I això és un element important a l'hora de tenir en compte aquest indicador macroeconòmic. I l'última cosa que m'agradaria, ja tindré ocasió de veure més elements aquí, és la despesa en cultura d'Ajuntament. La despesa realitzada per l'Ajuntament de Barcelona ha crescut un 22% des del 2009 al 2020. Una dècada ha crescut un 22%. La majoria d'aquest pressupost està assignat a l'Institut de Cultura. Abans us deia, l'Institut de Cultura és l'institut que implementa les polítiques culturals de la ciutat de Barcelona, però també hi ha altres elements. Per tant, aquest 86% respecte a aquest creixement del 22% s'assigna el pressupost a l'Institut de Cultura, i la resta a altres elements, a altres departaments i òrgans que fan polítiques culturals dintre de l'Ajuntament. Les despeses en concepte de transferències corrents i de capital concentren un 45-50%. La meitat del pressupost de l'ICUB va a parar a aportacions a grans equipaments culturals a través de les participacions en aquests elements, com consorcis i fundacions, on l'ICUB té aquesta presència importantíssima. Si anem una mica més concret en el que seria els principals indicadors que mostren l'impacte de la pandèmia en l'activitat cultural, la tendència és davallada. Tampoc us descobreixo res de nou. Veiem que la variació de les visites als museus, en els museus que participem l'ICUB concretament, és d'un 76%, i això té un impacte directe en els ingressos. Nosaltres, com a Institut de Cultura, som una entitat empresarial local,
I, per tant, vol dir que també tenim una font d'ingressos propis. I aquesta font d'ingressos propis que ve principalment per la venda d'entrades de museus, doncs se'ns ha reduït considerablement vista aquestes baixades de visitants del 76% en equipaments de l'ICUB, museístics de l'ICUB. En aquest sentit, a partir de juliol es va notar una lleugera recuperada de les visites, però us podeu imaginar que Museu Picasso, que no és un equipament que nosaltres directament gestionem, però sí que és un equipament, no? Altres equipaments concertats, com aquí diu, doncs us podeu imaginar que el 99%, dic 99, potser és un 90, però bueno, és igual, és un elevat percentatge de visitant estranger respecte al local i, per tant, el Museu Picasso és un dels més castigats en aquest sentit a la ciutat de Barcelona. De l'esfera ICUB seria, per exemple, ho podríem equiparar, salvant molt les distàncies perquè no són els mateixos visitants, és el Castell de Montjuïc, per exemple. En centres cívics, les baixades d'inscripció, reducció a més de la meitat. En préstecs de biblioteques, també perquè hem tingut molts mesos tancats, i per això també s'expliquen aquests números tan greus. I sales de teatre, per exemple, doncs, bueno, un 52% menys de funcions, en una pèrdua del 63% de l'aforament, amb el que suposa la recaptació d'aquesta disminució del 55% respecte a l'any anterior. Amb tot això, no, amb tot aquest context, què fa l'ICUB? Les diferents administracions fan una sèrie de mesures al llarg dels primers moments de la pandèmia. Nosaltres fem tres paquets en aquest sentit que volen obeir. El primer paquet del 18 de març vol obeir a l'emergència. Jo recordo molt intensament aquells dies on intentàvem dissenyar un pla de xoc pensant que això seria una qüestió de 15 dies, un mes, no? I dèiem, bueno, va, doncs fem una qüestió d'emergència. Llavors la realitat et va donant aquestes dosis de vida, no? que vas veient que això no són 15 dies i està, tal dia farà un any, fa un any i encara estem en aquest sentit. Un paquet de 10 mesures de xoc, ara us explicaré una mica més concretament, amb un total de 2.350.000 euros. Un segon paquet de resiliència, això vam començar a veure que havíem de començar a ser resilients en aquest sentit. 11 mesures més amb 1 milió d'euros i una mica més per aquest segon paquet. I un tercer paquet, no, que pensem que el que cal és un acompanyament a tot el teixit cultural de la ciutat amb 6 milions d'euros per intentar sostenir aquest temps que ara per ara, per exemple, estem gestionant aquest tercer paquet concretament. Objectius: estabilitzar, recuperar, reforçar, adaptar-nos i acompanyar el sector cultural. I la concreció dels tres paquets, el primer paquet, com us deia, és el 18 de març en aquest sentit i té 10 mesures. Aquestes 10 mesures comencen per una convocatòria d'un milió d'euros de subvenció extraordinària per a projectes culturals on posem molt la mirada en poder finançar estructura, no? Que pugui sostenir-se el projecte cultural. Vam decidir tirar endavant el grec. Aquí encara no sabem si vam fer una aposta de tirarem endavant el grec, tot i que no les teníem totes amb nosaltres, no? Els contextos eren molt complicats i si no vam fer 20 escenaris de possibles 20 grecs, no vam fer cap. Vull dir que va ser un moment complicat que quan ho mires en perspectiva, ostres, Déu-n'hi-do, fer 20 escenaris d'un festival com el grec és una gesta quasi bé. Quinzena va ser el primer esveniment que vam haver d'anul·lar, no? Perquè just començava el març, la quinzena metropolitana de la dansa, que ara fa poquet hem acabat l'edició d'enguany. Vam decidir avançar caixets i programacions proposades. Estàvem veient que tot s'havia d'anul·lar, però nosaltres havíem de fer una aposta per intentar sostenir, no? Aquestes produccions i coproduccions que ja teníem contractades i, per tant, intentar fer aquest avançament per feina ja feta, no? I parlar molt amb totes les companyies i poder fer solucions a mida en aquest sentit. 1 milió d'euros per l'adquisició de fons a les llibreries de proximitat. S'ha articulat un sistema per poder comprar llibreries de proximitat per fons de biblioteques. Vam donar suport a Sant Jordi i Montllibre. Montllibre l'any passat al final vam haver de reprogramar en alguns aspectes. Vam reorganitzar tot el calendari dels grans esdeveniments. Vam decidir fer un districte cultural expandit, anar-nos a més centres cívics, no?, per intentar mitigar aquesta manca d'accés a la cultura en aquest sentit, unes subvencions a l'IBI en aquest àmbit de les subvencions de taxes i tribut i priorització de les vies ordinàries al suport de teixit cultural, parlant molt amb el sector i donant tot el suport possible en aquest sentit. Ai, perdoneu. El segon paquet que el presentem un mes després, al maig, una subvenció extraordinària que s'afegia al 1 milió d'euros anterior per projectes nous, no? De 300.000 euros, una altra subvenció de 250.000 euros per adaptar espais
culturals en l'àmbit de la, doncs, si hem de comprar hidrogels o mampares o aspectes relacionats amb mesures Covid. Vam tirar endavant el projecte Sala Barcelona, que no sé si el coneixeu, és un projecte que es va fer al Castell de Montjuïc, que va fer un contracte de coproducció amb l'Associació de Sales de Concerts de Catalunya per poder fer programació musical al Pati d'Armes del Castell de Montjuïc. Torna a sortir el festival, perquè encara estàvem dibuixant aquí escenaris de com fer el festival que finalment vam poder tirar endavant, i penso que ha sigut una mesura molt agraïda pel sector, no? De fet, vam obrir via perquè altres ciutats europees també comencessin a fer o a programar els seus festivals. Ampliació de programes que vinculen la cultura i l'educació. No ho he dit abans, però l'Institut de Cultura està dintre de l'àrea d'Educació, Cultura, Ciència i Comunitat, on el binomi cultura i educació pren força i és una de les polítiques molt clares i les línies d'acció molt clares que portem com a Institut de Cultura. Foment de la cultura al carrer, amb la possibilitat que músics de carrer poguessin tocar en algunes condicions per poder intentar sostenir aquesta activitat. La reconversió de la sala bars a la Casa de la Música, això és un tema que sortirà aviat als nous plecs de condicions, on intentem fer un equipament que porti valor afegit, no?, a l'entorn, no?, a l'entorn des del punt de vista de programació musical. La creació d'Oficina Ciutadana de la Cultura com un instrument que ens ha de servir per ajudar al teixit cultural i per implementar, no?, aquestes mesures que estem portant a terme. L'impuls d'una plataforma digital cultural, i estem treballant amb això per poder articular aquesta eina digital. Establiment de criteris generals a la realització d'activitats. Vam intentar fer com un decàleg de com es podrien fer les activitats anant actualitzant constantment en funció de que anaven sortint les mesures de Proficat. I accions a l'àmbit de la promoció i la informació adreçada als sectors culturals, posant a l'abast un web amb tota la informació disponible de les ajudes vigents. I finalment, el tercer paquet que presentem el 15 d'octubre, on és el paquet més fort, on fem aquest acompanyament. Veiem que això ja realment necessita un empaque important de suport al teixit cultural. Fem aquestes beques en diferents disciplines, en l'àmbit de la cultura, l'educació i la ciència, amb uns 3 milions d'euros aproximadament. Destinem 600.000 euros a la compra d'arts visuals que articulem a través del MACBA. Estem en plena implementació d'aquesta mesura, igual que la següent. Promoció de nous projectes musicals a l'àmbit de la música contemporània a l'òpera. Treballar amb el Palau, el Liceu i Palau i Liceu i Auditori, en aquest sentit, les tres cases de la música que tenim a la ciutat. Dotar de tecnologia per la informació i la comunicació als centres patrimonials. Adquirim tauletes per garantir l'accés a recursos digitals educatius. Això ho fem a través del Consorci de Biblioteques i del Consorci d'Educació de Barcelona. Per tant, es destinen uns fons per poder fer aquesta adquisició. Es destina també 1 milió d'euros a suport a la xarxa d'escoles bressols i implementació de mesures Covid, no?, per poder garantir, no?, l'educació del 0-3, que és aquesta franja on des de l'Institut Municipal d'Educació es garanteix amb les xarxes d'escoles bressols. També, de nou, aquest binomi cultura i educació amb aquesta promoció de projectes de tables intriquides i, finalment, reforç de la xarxa de casals comunitaris. Moltes gràcies per escoltar-me. Espero no haver parlat molt ràpid, que tendeixo a parlar molt ràpid. Qualsevol cosa, estic a la vostra disposició. I això, reiterar de nou, faig molta cunya publicitària, però és que penso que és una web que està superbé, que són Barcelones de les Cultures, bcn.cat, que és el nostre observatori de dades a la vostra disposició. Montse, estàs una tajada. Perdoneu, però amb això d'intentar preservar, no?, que l'acústica sigui la millor possible, doncs res, simplement volia agrair-te, Mònica. Crec que, no, que hi ha moltes dades, però ja també s'ha visualitzat molt bé, doncs, tot l'esforç que des de l'Ajuntament, no?, per pal·liar un sector com aquest, que clarament ha tingut un impacte gran. I com tu bé deies, doncs, bueno, ja teniu la referència, no?, per qui vulgui, doncs, tenir més informació, i en tot cas qualsevol dubte que tingueu també, o a través de Barcelona Activa o 50, li fem també arribar a la Mònica. Jo, sense més dilació, ja ara donaré la paraula a la Isabel Cosentino, perdó, perquè la N no tocava. Ella és la gerent de Cosentino Barcelona. Ella és membre de 50-50, que sabeu que és la fundació, que és l'associació, perdoneu, amb la que treballem, doncs, per dur a terme tot aquest cicle de conferències, i ella també és membre del FAT. Jo, per no anar justos i per ajustar-nos molt al temps, Isabel, et dono la paraula perquè ens presentin aquesta taula d'experiències que portem amb aquesta sessió.
Moltíssimes gràcies, Montse, i felicitats a la Mònica també per aquesta presentació. Jo penso que ha estat molt reveladora, no? I bueno, molt agraïda també al 50-50 i a Barcelona Activa per convidar-me i desitjant escoltar aquestes quatre dones que són tan interessants i que fan tantes coses per al món de la cultura, no? També remarcar que la taula és diversa. Jo penso que aprendrem molt perquè hi ha molts àmbits representats. Estarà la música, les audiovisuals, els llibres, i penso que, bueno, que és una taula molt i molt atractiva. Presentaré una mica cadascuna, només el nom i l'empresa, però sí que m'agradaria que elles expliquessin millor qui són i què fan, no?, la seva empresa. La Gisela, tenim amb nosaltres Gisela Romers, i la Iris Veras, que venen de Violets, que és una productora audiovisual feminista. Hola, Gisela. Hola, Iris. Hola, molt bon dia, Isabel. Hola. Què tal? Tenim també amb nosaltres la Raquel Bassas, que és la gerent de Beba 33, és mànager musical i productora d'esdeveniments. Hola, Raquel. Hola, bon dia. Què tal? I també tenim amb nosaltres a la Maria Luisa Samarany, que és fundadora i gerent de SD Edicions. Hola, Maria Luisa. Hola, bon dia. Bon dia a totes. Bueno, doncs, si voleu presentar-vos una mica qui sou i què feu a la vostra empresa i a què es dedica la vostra empresa. Si voleu, comencem amb Violets. Bueno, primer de tot, agrair el poder estar aquí i haver-nos, doncs, concedit aquest petit espai, doncs, poder compartir la nostra experiència. Moltes gràcies. Bueno, doncs, nosaltres, Violets és una productora audiovisual que va néixer el 2018 dins del grau universitari LEIN, que és Lideratge, Emprenedoria i Innovació, on creem la nostra pròpia empresa. Violets va sorgir de la inquietud que sentia tant l'Iris com jo i altres tres companyes, que són la Marina Medina, la Laura Janina Roine i la Laura Puertolas, i ens unia el neguit de voler, doncs, aportar la causa feminista i l'empoderament femení i sobretot donar eines a la societat. Violets ha sigut moltes coses abans d'una productora, però ara mateix, doncs, és una productora audiovisual amb perspectiva de gènere, en la qual intentem apropar l'eina audiovisual com a mitjà per fer arribar les vivències de les dones, donar-los veu per les diferents poblacions de Catalunya. Estem treballant sempre amb institucions públiques, tractant diferents tòpics, per posar en primera línia a la mateixa població i d'aquesta manera, doncs, crear aquesta, diguem, connexió entre espectador i protagonista, que al final és la mateixa població, perquè puguin, doncs, generar, doncs, un entendiment major cap a la causa, també poder tenir eines per l'autoreflexió, desaprendre i poder, doncs, impactar d'una manera major a la societat. Passo el relleu a la meva companya Iris, que us explicarà una mica més quins han sigut els projectes amb els que hem estat treballant i també, doncs, en què ens estem encarant ara mateix com a productora. Bueno, creo que Gisela ha explicado bastante bien todo. Primero de todo, también agradeceros darnos este espacio para hablar y sobre todo para conocer, pues, distintas emprendedoras, porque al final, pues, como que crear redes entre, pues, emprendedoras es como lo que nos ayuda a ir creciendo. Y bueno, uno de los últimos trabajos que estuvimos desarrollando en los últimos tiempos es para la campaña del 8M. Estuvimos desarrollando 6 cortometrajes para distintos ayuntamientos y partidos políticos, y ahora sobre todo lo que estamos desarrollando es para campañas de visibilización y sensibilización para empresas privadas, así como sector hotelero y etc. Y también estamos trabajando ahora para la campaña para el Día del Orgullo LGTBI. Y nada, doy el paso ya a las siguientes, a la siguiente, y ya pues seguimos. Gràcies, Iris. La verdad es que la veritat és que us convido a mirar la seva pàgina web perquè és molt i molt no només interessant, sinó visual, no, bonica. So, gràcies, Violets. Raquel, si us plau. Hola, bon dia. Jo sóc Raquel Bassa, sóc la gerent de Beba 33. Nosaltres som una empresa on portem manejaments de grups de música i, a més,
també després de crisis diverses vam aprendre a ser promotors dels nostres propis concerts i treballem també molt doncs, tant per l'administració, amb que serien festes majors o, i per l'àmbit privat amb festivals. De fet, fa de ser de les que fa més temps segurament amb dones que estem treballant al sector de la música, penso que jo fa ja més de 15 anys que m'hi dedico i gràcies a Déu que a la vegada n'hi ha més, però quan jo vaig començar fa 15 anys era de les molt poques noies que ens dedicàvem al sector de la música, sobretot amb càrrecs de gerències. Molt bé, Raquel. Doncs ja ens explicaràs com ha sigut aquesta evolució, no, també? Sí, i tant, i tant. I Maria Luisa? Hola, bon dia i moltíssimes gràcies per tenir l'oportunitat d'estar aquí. I bueno, jo de totes sóc la més gran. Porto des del 76, o sigui que fa moltíssims anys en el món laboral i professional. Primer com dissenyadora gràfica, després com galerista d'una galeria que va ser de joieria contemporània que es deia Hipòtesi. I amb aquest transcorre de tots aquests anys jo sempre havia treballat també com no editora de llibres, però sí treballant amb altres editorials dintre de la meva, del meu espai de disseny gràfic fent llibres. El 2005 vaig fundar SD Edicions, que és una petita editorial en la qual únicament estem tres persones i que fem un ventall molt ampli d'edicions, des de llibre de cuina, narrativa, assaig, llibre infantil il·lustrat, llibre d'adult il·lustrat... Bueno, és un ventall ampli. I de moment doncs estem en aquest moment, hem fet uns quants llibres. El que sí que és veritat que durant tot aquest temps... és una, no des d'un, potser d'una manera volguda, però sí que si mirem la quantitat de llibres que hem editat, veurem que n'hi ha un percentatge molt alt de dones en el nostre catàleg d'edició. Després també estic vinculada, igual que Isabel, al FAT. En aquest moment sóc la presidenta de la FAT, que és l'associació dintre del FAT que reuneix els artistes i els artesans. I tot això fa... que és una junta, de més, majoritària de dones, que sempre al voltant de la meva activitat hagi tingut una presència majoritària molt gran de dones treballant amb mi. I, bueno, una mica la meva presentació. Fer una gran feina. Bueno, la següent pregunta és obligada, no? És com heu viscut i com esteu vivint aquest moment, no? de crisi a... S'ha accentuat molt la càrrega de feines, la caiguda econòmica ha estat molt important i les dones, avui en dia ja, les dones dupliquen la tassa d'atur dels homes en aquest sector, sí, a la cultura. So, aleshores, com esteu vivint aquest moment cadascuna? Vols que comenci jo? Sí, així canviem. A veure, el sector editorial porta una davallada des del 2008. O sigui, des del 2008 ha tingut una davallada de venda per títol d'un 50%. O sigui, n'hi ha una sobresaturació de títols a les llibreries, però la venda per títol cada vegada és més petita. Això vol dir que nosaltres, que sobre el 2010 ja vam patir una quiebra, un tancament de distribució d'una distribuïdora molt gran, ja vam patir moltíssim i després vam tenir un segon tancament. Quan vam arribar al 2020, estàvem com si diguéssim remuntant una mica. Vam tenir un catacroc molt gran el 2010-2011 i sobre el 2017, 16-17, vaig trobar aquesta distribuïdora que es porta ara i vam començar a remuntar. El sector també, en general, editorial, també havia tingut una petita remuntada, però evidentment el Covid ha sigut un desastre, jo crec que un desastre per al sector. O sigui, nosaltres vam tenir un mes de març del 2020 que es pot considerar de zero facturació, amb tot el que això comporta.
perquè el sector editorial és un sector que la gent no està enterada, però és un sector que econòmicament té una manera de funcionar molt draconiana, perquè nosaltres de les distribuïdores cobrem a 120 dies sobre el llibre venut. El llibre sempre és un objecte que està en dipòsit, vol dir que les llibreries te'l poden tornar, hagin passat els anys que hagin passat, i en aquest moment nosaltres tenim que tornar els diners en el distribuïdor. O sigui, és un sector duríssim, és un sector molt difícil, i que si tens sort i pots vendre molt d'un títol, doncs potser això et fa que aguantis doncs tot el que és l'estructura. No? Clar, el Covid, tancament de llibreries, no poder fer el Sant Jordi, que significa quasi un 25% de la facturació anual. Llavors, què vol dir? Que el sector jo crec que està en un moment molt complicat, molt, molt, molt complicat. Ara estem una mica millor, hem tingut una mica de remuntada a principi d'aquest any, però bueno, veurem què passarà amb el Sant Jordi d'aquest any, i jo penso que encara que no estiguem a un 100%, potser estarem bastant millor que el que ha sigut el 20. Això és una mica un panorama de lo que és el sector. Com esteu? Raquel, sisplau. Hola. Mira, nosaltres, que el sector de la música, com tots heu vist, no? O sigui, ha estat i és encara un any molt complicat. Jo crec que al principi, no? O sigui, fem una mica l'evolució, va ser com... Veníem amb... O sigui, el 2020 hauria estat un gran any a nivell de música, hi havia molts festivals, molts concerts... O sigui, veníem d'això, no? De després d'anys de crisi, que se cada vegada anàvem una miqueta millor, però es presentava com un molt, molt bon any. I aleshores, clar, primer va ser allò del xoc aquest absolut de dir ostres, ostres, què està passant? El cancel·lar. Abans deia una mica la Mònica allò del dibuixar escenaris. Jo crec que la meva feina o la feina de la majoria aquest últim any ha estat anul·lar, reprogramar, tornar a anul·lar, tornar a reprogramar, no? Intentar buscar espais diferents, inventar-te, a veure, no es poden fer sales perquè han tancat les sales, doncs intentem fer-ho teatres. Ara el teatre, bueno, el que ja sabeu totes, no? Que és en aforaments més petits, el tancament comarcal, el no tenir, no? Un salconduït que ens permeti moure'ns d'un cantó a l'altre, tot això està fent que encara ara sigui complicat. Aleshores, l'any aquest passat, a banda d'això, no? De programar, desprogramar, al·lucinar molt amb el tema d'anul·lar contractes signats un darrere l'altre, no? De dir això, com podem salvar-ho, com ja tenim alguna manera de poder-ho passar l'any que ve, una mica de desídia, no? El moment aquest de dir, hosti, com ho fem per posar això en cert ordre. I la veritat és que a nivell de col·lectius o d'associacions sí que realment el que sí que crec que jo he estat molts anys a la Junta de l'ARC, que és l'Associació de Representants i Mànagers, i sí que hi ha hagut molta ajuda entre això, no? Els de la SAC, que són els de les sales, amb els dels mànagers, amb els dels, la gent de les empreses de so, intentant tots una mica anar a la una, no? Perquè és un sector que al final... En la part, crec, de la música, no? Normalment, o en la part de la música moderna, que és la que estic jo, un veu el cantant o el, no? O el grup més conegut, però darrere d'un grup conegut o d'un cantant hi ha una indústria molt gran de gent que hi està treballant, no? És a dir, des d'empreses de manejament, oficines, equips de so, la gent que porta, no sé, els tècnics... O sigui, hi ha moltíssima gent treballant en un sector que a vegades no sembla que hi sigui, no? I ara estem això, intentant continuar lluitant i veient com podem això, no? Reprogramar coses amb espais nous. També ens hem fet grans... hem après, vaja, a demanar subvencions, que moltes empreses no ho havien fet mai a la vida, no? La Mònica riu, però és cert, és a dir, hem après a fer coses que no havíem fet mai, no? Que és a dir, ah, algú ens pot ajudar, perfecte, com ho fem? I aleshores, bueno, també... Segurament molts hem pogut aguantar a nivell d'estructures amb ajuts, clarament. O sigui, ha estat un any diferent, clarament diferent. Molt important, no? Aquest ajut que arriba i que ha d'arribar. Sí.
Violets? Bueno, nosaltres va ser un any que vam començar molt fort. El 2020 teníem una previsió doncs, molt bona, amb projectes superinteressants. Vam presentar el primer al 8M, teníem 6 projectes amb diferents institucions públiques, però just després del 8M es va declarar l'estat d'alarma. A partir d'allà doncs, vam intentar, doncs, bueno, estàvem esperant com fer-los, parlant doncs, també amb els locals en els quals nosaltres anàvem a desenvolupar-los, on anàvem a filmar, en principi on s'anàvem posposant, doncs ho farem al juny, doncs ho farem al setembre. Ah, no, que finalment ens el tanquen i no saben quan podran tornar a obrir perquè la Generalitat no els deixa. Intentar pivotar, el que vàrem fer és un crowdfunding per al projecte més gran que teníem, que érem amb l'Ajuntament de Mataró, que era un film de ficció, on nosaltres tractàvem doncs, l'assetjament del que seria dins del món d'oci, com que pot ser, és un tema molt ampli, nosaltres ens vam centrar doncs, d'aquest assetjament que passa molt més desapercebut, que és quan realment estàs ballant, on realment estàs a fosques en una sala que hi ha les llums d'una discoteca, nosaltres doncs, volíem ficar en boga de què és el que succeeix allà dins, que nosaltres com a dones tenim normalitzats que succeeixi, que és un assetjament doncs, que passa, però que està normalitzat, i volíem ficar sobre la taula. Llavors, com era dins d'una discoteca, teníem ja doncs, actrius molt potents, doncs ja no cal dir doncs, que no ha sigut possible portar-lo a terme. Vam remuntar a finals d'estiu, vam intentar doncs, contactar amb aquests projectes, i més o menys ens hem anat sortint. Ha sigut també difícil perquè les produccions audiovisuals al final estem parlant de que les persones, doncs, si vols una, des d'una pel·lícula o un curt de ficció, al final les persones han d'estar juntes. És molt difícil recrear una parella en un món de Covid. Era un moment en què dius, bueno, tenim aquestes mesures, ara ens les canvien, fer moltes PCRs, moltes mesures de seguretat. Serà una inversió que al final era bastant gran també i depèn de què, doncs, difícil i era anar-te adaptant com podies per poder donar-lo a terme. Finalment, doncs, per a què seria el 25N, sí vam poder rodar amb diferents projectes que ens havien quedat pendents on els vam aconseguir rescatar. Com parlem més endavant, en el tema de digitalització, doncs, vam aprofitar una mica les eines doncs, que s'han anat generant per poder fer curtmetratges a distància, que ja us explicarem més tard, però ha sigut dur perquè vam passar de tenir doncs, una previsió molt gran amb uns projectes molt potents a directament no tenir res, a un crowdfunding que finalment doncs, no va sortir per la situació econòmica també, doncs, la que va caure doncs, tota la població i bueno, generant contingut de valor per les xarxes, per nostres seguidores, però la remuntada s'ha doncs, donat, però ha sigut bastant dura per nosaltres com a sector i també per la nostra productora. Molt bé, Gisela, si vols, continuem amb això que has anomenat, no? Que és la digitalització, que ha sigut un dels grans fenòmens, no? D'aquesta era Covid, i que bueno, també durant la pandèmia dura, durant aquests mesos, van rebre molts continguts gratuïts, no? Del món de la cultura. Com heu utilitzat aquesta digitalització? Com heu fet? Nosaltres, per al que és l'àmbit dels curtmetratges, hem fet dos projectes, com que, per exemple, en l'Ajuntament de Castelldefels tenien moltes ganes i nosaltres també doncs, de portar a terme el projecte que teníem junts d'un documental sobre el masclisme dins l'oci i els entorns digitals, de Tinder, de els fenòmens que s'estan donant ara. Llavors, com que no era possible gravar presencial perquè estaven pujant molt els índexs de rebrot dins de Castelldefels, doncs vam dir, mira, doncs el que podem fer és, no vam poder portar una càmera a cada una de les cases, però amb l'ajuda doncs, de directors de fotografia, també del nostre sonidista, de la directora, el que vam fer és buscar la millor plataforma possible per portar a terme les entrevistes, fer-les online, com per exemple una plataforma com Zoom. La qualitat no era millor, però s'ha intentat polir al màxim amb programes d'edició i també jugar molt amb l'animació,
que sigui doncs, una mica diferent, intentar aprofitar aquestes eines a nivell de qualitat. No és l'excepcional i no és la que tindria una Blackmagic o qualsevol càmera, però sí que és veritat que vam poder fer el curt, vam poder doncs, donar-li un bon format visual, un bon dinamisme, jugar molt doncs, amb captures de pantalla, amb gravacions de pantalla de coses que acompanyessin el text per salvar les imatges recurs i va quedar bastant bé. També unir-ho amb 22 arroba, el coworking, que hem estat treballant juntes amb elles, que igual hi ha agradat molt la Iris, on hem fet moltes entrevistes per als ODSs, amb moltes dones molt potents, amb diferents aspectes que representaven impulsant aquests ODSs, i totes aquestes entrevistes les hem fet a través de videotrucades, i la veritat és que han quedat molt i molt bé, amb una edició doncs, molt ben feta, estem molt satisfetes, perquè ho hem pogut salvar, tot i que la presencialitat no es pugui doncs, conservar sempre o no es pugui dur a terme en tots els casos, i aquesta és la manera en com més o menys ens hem anat sortint i també doncs, anem intentant millorar perquè aquestes doncs, videotrucades, quan gravem, doncs, siguin de la millor qualitat possible i al final també la imatge també ho sigui. Molt bé, aquesta reinvenció. Raquel, vosaltres heu fet ús d'aquesta digitalització i d'aquestes xarxes? Sí, sí, sí. Tant nosaltres, o en aquest cas no jo, que potser no som tan jove com les de Violets, hem après que es poden fer, com ho dèiem abans, no? Es poden fer reunions, es poden fer assajos, es poden fer mil coses, encara que no sigui de manera presencial. I a més, o sigui, això a nivell de, com d'empresa, no? A nivell que ho comentaves tu abans, no? És la quantitat de cultura o de música que s'ha donat gratuïta durant la pandèmia, no? O sigui, i això s'ha... Han après els grups això, com ho fem per tocar tu des de casa teva, jo des de casa meva i que pugui sortir per xarxes. Realment amb això també n'hem après tots molt. També després, més de cara a l'estiu, hi van haver ajuntaments valents que es van atrevir doncs, a fer concerts en streaming, no? Que és només es movia el grup fins a una sala i des d'allà doncs, en streaming podien passar-ho doncs, això, a tothom que es pogués connectar. N'hem fet des de sales de concerts, també, allò de dir, doncs va, intentem, provem, a veure què passa, no? Com podem reactivar una mica l'economia de l'empresa, i vam arribar a fer, doncs això, concerts amb streaming, que després la gent podia ingressar els diners que volgués, no? És a dir, va, ho fem allò com una taquilla inversa, provem a veure què passa. També hi ha hagut moltes empreses, nosaltres fem moltes coses de béns privats per grans empreses, que s'han atrevit a fer això, també, concerts pels seus treballadors, en comptes de fer el típic, no? Doncs sopar de l'estiu, com que no es pot fer, o la festa d'estiu, doncs ho han fet amb concerts en streaming, o fins i tot gravar vídeos, no? Fer, o sigui, anar nosaltres a les fàbriques, a gravar com cantaven treballadors i d'això fer un muntatge i acabar penjant-ho per xarxes i cada descàrrega, doncs jo què sé, donar, participar en banc d'aliments, és a dir, jo crec que hem anat aprenent a treballar amb coses molt diferents, no? I amb sectors que potser no havíem fet mai, no? La part aquesta d'audiovisual, i ho hem acabat fent. Sí, sí. Molt bé, felicitats, no? Per aquesta creació, creativitat. Maria Luisa? Bueno, jo potser el meu cas és diferent, no? Jo com faig una part molt important de feina de maquetació i muntatge, els mesos més durs de la Covid van passar dues coses. Una, que estava jo sola, perquè jo tinc la sort de tenir el despatx molt a prop de casa, o sigui que no vaig deixar de treballar. Però les dues persones que m'ajuden, consegüentment la persona que porta tota la qüestió dels mitjans, pues, se'n van tenir que anar a un ERTO, que encara segueixen. Llavors, durant tot aquest temps, potser el meu lligam exterior ha sigut sempre l'Instagram. A partir d'aquí és on jo he treballat més. Perquè bàsicament el que vaig estar fent tots aquests mesos és intentar dur a terme una sèrie de projectes que tenia, com un que ha sortit ara, que és Amazones con Pincel, que és un llibre sobre dones artistes de la Victòria Convalia,
que em va donar moltíssima feina i una feina de més de búsqueda d'imatges i de maquetació, disseny i muntatge del llibre. I llavors, bueno, potser estava més centrada en poder físicament dur a terme la feina aquesta de poder finalitzar aquests projectes que de tenir una contínua feina a través dels mitjans o de les redes, no? Però bueno, per mi l'Instagram és una finestra oberta que m'interessa molt, no solament per mostrar tot el que nosaltres fem, sinó per veure també la feina d'altres editors, d'altres artistes, etc. Molt bé, Maria Luisa. Doncs hem vist a través de l'estudi de la Mònica com està la dona al sector de la cultura, però m'agradaria saber què veieu vosaltres, no? que es pot fer més? Com podem potenciar aquest paper de la dona a la cultura? Sí? Doncs hi ha moltes idees i molts exemples de potenciar la sororitat, de buscar més referents, de buscar la paritat als espectacles. Com veieu vosaltres que podem potenciar el paper de la dona al sector cultural? Si voleu, comencem ara per la Raquel. Sí. Jo crec que en el món de la música, per sort, cada vegada s'està feminitzant més. Les dones s'estan empoderant molt en el sector de la música. I com que cada vegada n'hi ha més, segurament les que venen darrere ja tenen referents, que és una cosa que durant molt de temps ens havia faltat, no? En el món de la música sí que, evidentment, hi ha grans artistes, però la majoria de grups, o majoritàriament, eren d'homes. Aleshores, jo crec que la part aquesta sí que realment es nota, no? que pugen generacions noves on realment, si canto bé, sigui noia, estic davant, no? I sóc una super front woman, i no està... Evidentment, continua sent un món masculí, però és això, no? El públic és femení, moltes vegades, aleshores, jo crec que tenir això de referents femenins fa que cada vegada n'hi hagi més. El tema de paritat a l'hora de muntar un concert, un festival, no? Potser seria en aquest cas, bueno, això a vegades costa més. Segurament és la manera, no? Però bueno, entraríem en un gran debat de lo de... Vosaltres ho sabeu, no? Les de 50-50, a veure què hauríem de fer. Però jo crec que cada vegada hi ha més, és a dir, l'ensenyament també, cada vegada hi ha més noies que estan... No? Que estan també en el món de la cultura i de l'organització d'events i de festivals, amb la qual cosa, bueno, jo crec que estamos allà. No és fàcil, evidentment, però crec que cada vegada tenim més referents. Molt bé. Violet, alguna idea per millorar aquesta situació? Sí, bueno, yo creo que al final lo más importante, creo que la sociedad se está dando cuenta de que hay como que potenciar los perfiles femeninos y que, bueno, está claro, pues tema de brecha social, o sea, de brecha salarial y de techo de cristal es como algo que está presente y que por mucho que ahora se esté luchando y se está cambiando, es como algo que hay que empezar a luchar y hay que seguir luchando. Pero, por ejemplo, yo creo que lo más importante, sobre todo para gente joven, es como tener mujeres referentes y saber que si luchas y trabajas para ello puedes conseguirlo. Y lo más importante también, pues para gente que esté emprendiendo o incluso en las propias universidades, pues mujeres referentes como cualquiera de vosotras, pues que vengan a dar charlas, creo que estaría muy bien para realmente motivar a mujeres que estén estudiando lo mismo que hayáis estudiado vosotras o así, para ver que hay mujeres referentes que han conseguido grandes cosas y que tú puedes ser una de ellas. Y aparte también, obviamente, en cuanto al sector pues, privado, potenciar estas cosas. Por ejemplo, en los Goya, sí que es verdad que ahora pues, está potenciando pues, esta parte de que haya, por ejemplo, un 35% de reconocimiento a mujeres, pero hace falta como mucho más y llegar a un punto de que no haga falta que esto sea algo obligatorio, sino que ya salga de por sí solo, de que haya tanto representación femenina como representación de hombres. Y creo que es eso, es como individualmente
potenciar esas mujeres y ser referentes para otras mujeres. Molt interessant, Iris. Maria Luisa, i després passem a la Mònica, que vol apuntar també alguna cosa. Mira, jo volia fer una mica un... A veure, jo és que he traspassat per tres... Com per tres camps, tres nivells, tres àmbits, no? Quan jo vaig començar com dissenyadora gràfica, en el disseny gràfic sempre hi ha hagut dones, vull dir, potser més homes que dones, però sí dones que feien de grafistes i que treballaven molt bé. Quan jo vaig començar, la meva relació amb el client quasi sempre era home-dona, no? Perquè el client majoritàriament sempre, i sobretot les grans empreses, ha sigut home. A veure, una vegada traspassat aquest àmbit, en l'àmbit de la galeria, aquí sí que puc dir que jo estava com si haguéssim a l'altre cantó, no? Feia de client i tenia els proveïdors, que eren els artistes, els artesans. Aquí n'hi havia sempre un tant per cent molt elevat de dona. I ara en el sector editorial, doncs, en el meu nucli, en la meva empresa, jo crec que majoritàriament són dones. O sigui, les autores són dones. Jo sempre he treballat amb dones que m'han ajudat. O sigui, sempre he tingut gent que han sigut el meu suport i sempre m'ha sigut més fàcil i més còmode treballar amb dones que amb homes. Potser per aquesta... facilitat de poder-te entendre, no? De tenir els mateixos problemes, el mateix àmbit de moviment. Jo crec que el tema és un tema educacional. Jo crec que és que des de petit la dona tindria que tenir les mateixes oportunitats en el sentit de que l'educació li digués que ella pot arribar als mateixos llocs, als mateixos àmbits que els homes. Jo crec que fins que això no estigui al 100%, en el que tu no tinguis que pensar per ser dona, que no arribaràs al mateix lloc que pot arribar un home, fins que això no ho tinguem nosaltres mateixes interioritzat, jo crec que encara tindrem que explicar i que demandar aquesta necessitat de que ens ajudin, de que tenim que tenir una paritat, de que tenim... Jo crec que és que nosaltres mateixes tindríem que anar cap endavant i intentar que les nostres filles, qui sigui, les nenes que estan, tinguin la sensació que són exactament igual. O sigui, exactament igual en oportunitats, en necessitats i en poder arribar a llocs que fins ara han sigut un coto cerrado masculino. No? Jo crec que és molt important això. Evidentment, podem fer quantitat d'accions, no? Podem reivindicar, però és una cosa de sortir ja des de molt petita amb aquesta idea de que no hi ha cap diferència. O sigui, pots tenir unes diferències físiques, pots ser diferent, però no això vol dir que no puguis arribar als mateixos llocs que els homes. Jo crec que aquesta és la meva idea, no? Molt bé, l'educació, l'empoderament. Mònica, sisplau. Sí, molt ràpidament. Jo estic molt d'acord amb el que ha dit la Maria Luisa. Jo penso que l'educació és vital, no? Poder alimentar l'esperit crític, no? De les persones, i aquí la cultura, evidentment, té moltíssim a dir, és vital per formar-te com a tal. Jo ara, permeteu la llicència d'explicar-vos un tema més personal, jo tinc una filla de 2 anys i mig, l'any que ve començar l'escola, llavors hem fet com tot un peregrinatge de Zooms per poder fer visites virtuals a les escoles, no? O, per veure on escolaritzes la teva filla, no? Que tinc la sensació, parèntesis, que m'estic jugant al futur de la meva filla fent aquest procés, però bueno, és una sensació que tinc ara molt a flor de pell. Independentment d'això, clar, quines escoles m'han seduït més? Aquelles que, evidentment, han introduït precisament aquest element, no? De fomentar l'esperit crític de les persones, no? Que és el que et defineix com a tal, per tal de poder plantar cara a moltes de les situacions que al real de les intervencions vostres han anat sortint, no? Les companyes de Violets anaven dient tot el rato l'assetjament. Penso que això és vital, està supernormalitzat en alguns aspectes i ho tenim com a molt normalitzat i això no és normal. Jo he d'ensenyar a la meva filla que això no és normal i, per tant, que es pugui defensar en aquest sentit, que no hauria de caldre que es defensés, però
en aquest sentit, ara toca el moment encara de defensar-la. Però fet aquest parèntesi, no, en aquest sentit, que penso que això és vital per poder avançar com a societat, des de l'administració pública, què hem de poder fer per això? Doncs jo penso que tenim un marge de millora important. Jo a la meva exposició ho he anat dient, amb els programes propis, no, introduint rols de direcció en els nostres festivals literaris, introduint o vetllant perquè les direccions a nivell organitzatiu, tot i que l'Ajuntament de Barcelona això s'ha millorat moltíssim, tenim una organització totalment paritària en aquest sentit a nivell de rols de direcció, hem avançat molt, però en l'àmbit dels programes culturals o activitats culturals, poder incidir en això és molt important. També tot el tema de clàusules socials a l'hora de fer contractació pública. Aquí la discriminació positiva ha de ser un element que no ens ha de fer por a introduir, no? I, per tant, aquí tenim un marge de millora en aquest sentit. I, finalment, un gran tema, no?, que abans ha sortit així com una part, no?, que s'hi referia la Raquel amb el tema de les subvencions. Penseu que un dels criteris generals per avaluar un projecte de subvenció són els criteris de gènere. Però no tenim clar què vol dir ser jo el criteri de gènere. O us faríeu creus de veure projectes que determinen que un criteri de gènere és que deixaran entrar dones a les seves instal·lacions. Com? Això, és, o sigui, això hauria de ser motiu d'exclusió directa al fet de que s'estiguin plantejant que això ha de ser criteri de gènere. Per tant, jo crec que aquí tenim un marge de millora i una responsabilitat com a administració pública d'ensenyar, d'empoderar, d'explicitar què vol dir un criteri de gènere, no?, en aquest sentit, a l'hora de presentar un projecte de subvenció. Perquè si tenim un projecte de subvenció menys construït, no?, des d'aquest punt de vista estem ajudant indirectament, no, directament al teixit cultural a fer projectes que siguin més importants des del punt de vista del gènere o que fomentin aquesta igualtat, no?, en aquest sentit. Només volia aportar-vos això. Moltes gràcies, Mònica. Doncs ja per acabar, l'última qüestió seria com veieu el futur de la cultura, del sector de la cultura i també de cultura i dona, no?, conjuntament. Si voleu ara, Maria Elvisa, comencem per tu. Home, jo crec que la dona tindrà cada vegada una participació més gran dins de la cultura. I la veritat és que aquests últims anys, sobretot des d'un punt de vista d'artistes i d'escriptores, cada vegada n'hi ha més dona dintre d'aquests àmbits, no? Jo crec que això és qüestió de mimar-ho, de cuidar-ho i que això seguirà creixent. Jo és la perspectiva que veig. Molt bé. Raquel? Perdó. A mi em sembla que el sector de la cultura només pot anar cap endavant, penso. Perquè al final tots necessitem cultura, tots vivim de la cultura. La cultura és el que ens fa aprendre coses, explicar coses, entendre coses. Aleshores, crec que hem d'anar cap endavant, segur. Que està sent difícil a nivell empresarial, sí, però crec que ens en sortirem segur. O sigui, que és un sector que hem patit molt, però que també estem molt acostumats a rebre castanyes habitualment d'un cantó o d'un altre. Aleshores, crec que ens n'hem de sortir, perquè és que el teixit cultural és molt gran. Aleshores, tirarem endavant segur. Sobretot si, a més, cada vegada som més dones en aquest sector, que és cert, és a dir, quan jo deia, ara també tiro, no?, cap a casa, però quan jo vaig començar fa 15 anys o potser més, érem molt poques noies en el sector de la música en directe. No, evidentment, cada vegada n'hi ha més i aleshores jo crec que també tenim molta empenta les dones, és a dir, que quan, no?, davant de situacions complicades, moltes vegades tens molts recursos per dir, doncs, no podem fer per aquí, doncs fem per allà, perquè n'has après, doncs això, jo què sé, perquè tots tenim fills, perquè tots tenim família, no? Aleshores, aprens, jo crec que tenim aquesta capacitat de trobar camins, a vegades estranys, però per tirar endavant. Amb la qual jo penso que, a veure, estic intentant ser positiva des de fa un any, eh? Aleshores, també hi ha la part aquesta de, no, tant ens en sortirem, perquè és que si no, ens hagués agafat allò, una depre terrorífica al mes 2 del confinament. Però realment penso que sí, que costa, però que podem, ens en sortirem. I a nivell, això, a nivell femení, jo crec que la cultura és molt femenina, cada vegada, o sigui, ho era a nivell consum, però cada vegada ho és més a nivell direcció, no?, per dir alguna cosa, organització. Grans festivals dels que s'estan fent, les que ho porten són noies. A les associacions cada vegada hi ha més gerents que són noies. Dones, és igual.
Aleshores, penso que ens podem entendre bé amb això i que podem tirar el sector endavant, segur. Gràcies, Raquel. A vosaltres. Iris, de Violets, i després passem a les preguntes, que n'hi ha unes quantes. Yo simplemente quería comentar que estoy muy de acuerdo con Raquel. Creo que la cultura va hacia adelante o ya está, o sea, no hay otra opción. Aparte, durante el confinamiento y durante toda esta pandemia nos hemos dado cuenta de que realmente lo que nos mantenía como felices y distraídos era la cultura, era poder escuchar música, era poder ver alguna película. Y al final creo que la mayoría de la sociedad y muchas empresas se han dado cuenta de esto y se está invirtiendo en esto, y aunque es verdad que ahora mismo pues es complicado poder hacer conciertos, festivales, sí que se está pivotando mucho en este sentido, y creo que se va a invertir bastante y va a ir hacia adelante, y se va a poder cada vez pues usar más esto de la cultura, y siempre con una perspectiva de feminismo y de igualdad, sobre todo con el tema de los ODS, relacionándolo un poco, que hemos trabajado bastante en los últimos meses con el tema de los 17 ODS, y sí que es verdad que la Agenda 2030 es como bastante, bueno, ambiciosa, por así decirlo, pero creo que hay mucho margen de mejora y aún nos quedan pues 9 años para conseguirla, y se está trabajando mucho en ello. Nosotras que estamos trabajando sobre todo con el tema del ODS 5 y ODS 10, estamos como... Realmente estamos con la misma perspectiva de Raquel, de que tenemos pues una visión positiva, de que intentamos ser positivas y de que va a ir hacia adelante porque cada vez más gente pues apoya este ámbito de la cultura. Muy bien, pues yo si tuviese que elegir una frase, Iris, de toda la charla, me quedaría con esta, ¿no? La cultura es lo que nos ha mantenido felices durante esta época tan dura y en esto hemos de invertir, ¿no? En felicidad. Si voleu, passem a les preguntes, Neus. No sé si vols tu llegir les preguntes que hi ha del públic. Sí, bon dia, moltes gràcies. Maria José, si vols intervenir tu també, però de moment començo jo, que sé que tenim problemes. T'anem a proposar un canvi de format. Com que no som molta gent, potser les persones que l'han escrit, si volen, que les facin directament elles, en lloc de... i així escolten altres veus. Què us sembla? Perfecte. Sí? Doncs, Anna Cabó, si vols engegar el micròfon, endavant. Hola, moltes gràcies i felicitats per la iniciativa, perquè crec que el tema de la cultura és un àmbit especialment dur per la igualtat de gènere. Ho dic perquè nosaltres vam fer el primer... Nosaltres tenim una petita empresa que es diu La Groc, vam fer el primer estudi que es va fer dins l'Ajuntament de Barcelona sobre la programació cultural en perspectiva de gènere el 2017-2018, si no m'equivoco. Escoltant a la Mòndinga Mateos, m'ha alegrat perquè algunes de les dades han millorat força, hi ha feina per fer, però ha millorat força. I en relació a les subvencions, li volia comentar, que crec que és una cosa que ja s'ha dit en diferents àmbits, perquè es va crear també un grup de treball sobre aquest tema, que era la necessitat de fer formació de com programar en perspectiva de gènere. És a dir, a les subvencions es diu que han de ser un projecte feminista o en perspectiva de gènere, de sobte hi ha qui s'atreveix a fer propostes com les que ha comentat la Mònica, però crec que s'hauria de donar formació. I l'altra cosa és que ara estem fent un estudi pel Conca, per la Generalitat de Catalunya, sobre els llocs de presa de decisió a la cultura, i de moment encara no tenim moltes dades, però estem parlant amb les associacions del sector de la cultura a nivell de Catalunya i de moment la primera impressió és que en els llocs de presa de decisió, a dalt de tot especialment, per exemple, estaven dient que els directors de teatre, que la gran majoria tots són homes, no? Encara que per sota l'equip directiu sigui més paritari, però a dalt de tot seguim veient homes, no? Doncs potser s'hauria de plantejar el tema de les quotes, que sempre és un tema a discutir, no? Doncs eren com una pregunta, si des de l'ICUP, en aquest cas, ja que està aquí, s'han plantejat fer formació a com programar en perspectiva de gènere, i l'altra és com s'hauria de fer per aplicar quotes realment en els llocs de presa de decisió a dalt de tot. Gràcies. Una pregunta per la Mònica. Sí? Contesto. Sí, amb el tema de la formació, sí, o sigui... El primer que farem serà una formació interna sobre què vol dir perspectiva de gènere, eh? Perquè moltes vegades
no? Aquesta demanda que et feia, fareu formació pel teixit cultural perquè sí, però inicialment la farem interna per aprendre entre la pròpia organització, perquè si no, realment la cultura organitzativa no està enfocada a la perspectiva de gènere, ja podem anar a fer formació fora que no funcionarà. Per tant, tenim dues línies, una en aquesta, i això ho fem en col·laboració amb les companyes, no? El Departament de Transversalitat de Gènere de l'Ajuntament, capitanejat per la Sònia Ruiz, i per tant farem una formació interna en aquest sentit. També una de les mesures que us he explicat així com molt ràpidament, no? Perquè donaria per una altra sessió, és l'Oficina Ciutadana de la Cultura. A l'Oficina Ciutadana de la Cultura, una de les coses, no? Que estem pensant en canviar-li nom, perquè seria com un espai cultural, més que una oficina, no? Més des del punt, més des de la concepció més burocràtica de la paraula, seria un espai cultural. Una de les línies que volem apostar és per fer aquesta formació, no? Al teixit cultural. I, per tant, escoltar el teixit per veure què és el que pensem que necessiteu per poder-vos ajudar en aquesta formació. I aquí, en Barcelona Activa, evidentment, tindrem un paper superimportant, no? Perquè és l'agència d'aquest ajuntament que és excel·lent en aquests termes, per poder fer aquesta formació en el que es necessiti. I la perspectiva de gènere és una molt concreta. En aquest sentit, sí. I de l'altra, també estem articulant un programa que de moment tenim, l'hem batejat així com molt verbalment, del OFF Subvencions, que és veritat que les subvencions és com una cosa molt concreta que es comença al gener, la convocatòria ordinària, les de presentar per no sé quan, i després la provisional, i després la definitiva, i després l'ELEGA, que és un procediment administratiu molt, molt dur i molt feixuc, en soc conscient, per tots vosaltres que la patiu. Però sí que volíem, no sé, ajudar el teixit a com presentar aquests projectes, què vol dir fer una programació des del punt de vista de perspectiva de gènere, com pots aplicar aquests criteris. Doncs fer aquesta feina, no?, en aquest sentit, durant tot l'any, que no és la convocatòria específica ara per ara. Tot això ara està en disseny, no està implementat, però sí que és una de les línies que volem articular en aquest sentit. I pel que fa a les quotes, bueno, en l'àmbit ajuntament, com us deia, sí que s'ha cuidat molt aquest mandat que tots els rols directius hi hagi paritat, i ho és, aquest ajuntament ho és. Quan anem a altres equipaments culturals, hem de veure en l'àmbit de l'òrgan de govern d'aquell equipament, no? Si una fundació, el patronat, i si és un consorci, doncs aquell consell, on hi ha diverses administracions, quines són els elements, no? per poder determinar aquelles bases que han de proveir aquell lloc. Això ho hem de treballar en el si d'aquests equipaments. Gràcies. Sí, això passa sempre. Recordo que en direcció de museus estava 70-30 fa 2 anys, no? I per lo que has dit, aquesta part encara està com per millorar. Bueno, poc a poc, però sense deixar-ho passar, perquè portem molts anys i jo que també tinc una edat, el procés veus que no va molt ràpid. Molt bé, gràcies. Doncs donem pas, si voleu, a la Júlia Cruz, que té una pregunta sobre maternitat, precisament. Hi ha una personeta... Júlia, vaig fer la pregunta endavant. Hola, bon dia a totes. Gràcies per les vostres experiències, perquè d'aquí aprenem totes, no? Ja sabeu que hi ha una frase que diu que d'una líder neix un altre líder. I per mi esteu sent una referència. I sobre això us vull preguntar la maternitat. Moltes, ja heu dit que algunes sou mares, no? I jo us llenço una pregunta en general. Si creieu que la maternitat i el que suposa la conciliació justament de les nostres vides ens porta moltes vegades a decidir emprendre. I quines dificultats heu trobat, a més, afegides amb la pandèmia? I moltes segurament heu tingut la possibilitat de teletreballar, però d'altres segurament no. I, bueno, ja enteneu la meva pregunta, suposo. Gràcies a totes. Jo aquí tinc el micro ràpid i et contesto tan de pressa com pugui. Jo tinc 3 fills. T'he vist al principi que estaves amb el bebè o la bebè i pensava, ostres, la conciliació, no? Que és aquell gran... O sigui, i abans quan també la Mònica deia que tenia una bebè, una nena petita a l'escola, ostres, clar, jo en tinc 3. Us guanyo amb edat i aleshores això jo ja ho he passat. Ara els tinc adolescents, que és molt pitjor, però allà estan. Aleshores, jo us dic que segurament faig aquesta feina perquè tenia 3 nens petits, perquè vaig voler fer un tomb en la meva vida del tipus de feina que jo feia. Jo treballava en una enginyeria i havia estudiat dret. No té res a veure amb el que estic fent ara, però sabia que volia fer un tomb. Aleshores, jo vaig muntar l'empresa amb 3 nens molt petits treballant des de casa. No? Ara potser tothom sap o veu què és treballar des de casa, però en aquell moment era com
Verge Santa. Aleshores, jo sempre que vaig trigar un any a aprendre a treballar a casa, no? A passar pel passadís, que hi havia aquelles boles, no? Com de l'oest, de pols, i de, no passa res, no passa res. També és cert que vaig invertir, segurament durant un any, tots els diners que entraven a buscar ajuda a fora, no? És a dir, algú que m'ajudés, evidentment, a banda del meu marit, eh? O sigui que també, que o sigui, esperar les criatures i se n'ha fotut un far igual que jo. Aleshores, segurament la meva emprenedoria ve part motivada perquè tenia tres nens petits i jo no volia fer aquella feina i jo volia estar a casa quan un nen estava malalt i volia, jo què sé, no? Jo a vegades sempre deia que quan s'anaven de colònies, jo sempre soc la típica mare que estava allà dient adéu, però després, els divendres i els dissabtes a la nit, jo no hi he sigut mai, no? Aleshores, m'he hagut de sentir comentaris terrorífics com tu que surts a les nits? On podem anar a sopar? I dius, jo a les nits no surto, què va, si sóc molt sosa. Jo vaig a treballar a la nit, no? O, ah, i aleshores, si te'n vas a la nit, amb qui es queden els teus fills? Bé, els nens tenen un pare. I a més, si no em dediqués a la música i fos ginecòleg, eh, que no m'ho preguntaries si jo me'n vaig a la nit a fer la meva feina, no? Aleshores, amb la part aquesta sí que t'he de dir que segurament faig aquesta feina perquè tenia tres nens en aquell moment. M'ha permès això, eh? O sigui, currar molt perquè, a més, és un sector d'aquests que el telèfon té dret a sonar a l'hora que vol i l'has de contestar i, no? I treballem a deshora i quan la gent té vacances tu treballes i no, totes aquestes coses no han estat fàcils, però bueno, per això tenim un company també, o una companya, és igual, una parella per a dels fills. I durant la pandèmia jo entenc que en aquest cas la meva situació és diferent perquè al ser més grans, doncs, tenir feina a l'escola han treballat una mica diferent. No? No és el mateix que tenir un bebè o que tenir nens petits, que segurament les hores que hi heu invertit són molt més altes o són moltes més que les que hi he invertit jo. No? Sí que el que m'ha après és a treballar tots junts, o sigui, al dematí posàvem horari, a les 10 estàvem tots treballant, més o menys junts, i anàvem buscant, doncs, bueno, hores. Però bueno, ha estat complicat, però molt menys segurament que els que teniu canalla petita. No sé si t'ha servit de res la meva explicació, però és aquesta. Jo t'explicaré una mica la meva. Potser és una mica diferent, perquè clar, els anys jo ja tinc nets. O sigui, que imagina't. Jo vaig estar molts anys, o sigui, vaig començar molt joveneta muntant un estudi de disseny gràfic i vaig estar com fins als 18. Vaig tenir aquest estudi, vaig començar la meva feina com grafista, sempre freelance, i cap als 30 vaig tenir l'única filla que he tingut. A veure, nosaltres com grafistes, jo i la meva sòcia, teníem un horari horrorós perquè podies acabar a les 11 o les 12 de la nit. La veritat és que jo he tingut molta sort perquè jo vaig tenir una persona que em va cuidar a mi de petita que va ser qui va cuidar la meva filla. Llavors jo m'anava de casa molt tranquil·la perquè sabia que la meva filla estava en molt bones mans ja des de res, perquè els 8 dies de tenir la nena vaig tenir que començar a treballar de nou. Imagina't, o sigui, ni baixa ni res. A veure, clar, és molta sort la que he tingut i jo sé que és molt difícil per la gent que té fills, per les dones que tenen fills, poder conciliar la feina i la part aquesta personal i privada. Bueno, jo crec que és una qüestió d'anar trobant el teu camí i poder... Jo sé que el món de l'empresa és un món molt difícil, que jo vaig tenir sort de que com era freelance, doncs si passava alguna cosa amb la meva filla, jo podia anar al metge i no tenia que rendir comptes a ningú, cosa que si tens treballes en una empresa, doncs la cosa és diferent. I bueno, i hem anat conciliant. També és veritat que jo potser arribava tardíssim a la nit i tenia que posar-me a ajudar la meva filla. La meva filla tenia un TDA, o sigui, un trastorn de dèficit d'atenció. Això vol dir que necessita moltíssima atenció i molta ajuda a l'hora de poder tirar endavant els estudis. De totes maneres, jo estic molt contenta. Ella ara té dos nenes i aviat tindrà un tercer i té 29 anys. O sigui, ha fet tot el contrari que jo. Està encantada de poder tenir nens i centrada
molt amb això, cosa que la meva situació era molt diferent. O sigui, és una mica perquè vegis diferents situacions, diferents àmbits. Jo volia dir-te una cosa molt ràpidament. Els estudis ens diuen i les dades ens diuen, aquí, més enllà de les experiències personals que cadascuna de nosaltres hem pogut viure, no? És que entre les motivacions per emprendre, en el cas de les dones, la conciliació és la número 1. La realitat és que s'acaba confonent conciliació amb flexibilitat. L'emprenedoria et dona flexibilitat, que és del que estan parlant les teves companyes, no? Tu podràs anar al pediatre, podràs anar a acomiadar els teus fills, etc. Però no t'ajuda a conciliar, perquè és el mateix que t'han explicat. Has dedicat moltes hores, etc. En això estem veient que, en el cas de les dones, aquest temps extra repercuteix en el desenvolupament de les seves empreses. O sigui, la clau, i jo crec que és, ho han dit en tots els casos, a part de la corresponsabilitat, és a dir, les criatures tenen pares i, per tant, s'han d'implicar. També a nivell social ha d'haver els recursos que puguin ajudar. Per tant, de dir, el tema de la conciliació, que jo crec que hauríem de parlar de la corresponsabilitat, està malament resolt i recau sobre la dona. Tot i ara, lo volem vestir com sigui. Per tant, les hores que dediques a la cura no les dediques a la teva empresa, no? I normalment són hores que treus de son. Això és el que ens diuen els estudis. A partir d'aquí, bueno, aquesta és la realitat en què ens enfrontem, no? Moltes dones prenen aquesta decisió quan són mares, perquè la flexibilitat sí que et dona aquesta tranquil·litat que no et dona una empresa privada. Estem fora de temps. Hi ha una pregunta que he llegit molt ràpida, tenint a la Mònica, no sé si pot respondre de forma molt ràpidament, que era, no la veig ara en la càmera. Que sí, que havia de marxar, que tenia una altra reunió. Li passarem potser aquesta pregunta perquè ens ajude. Jo, això que us deia, volem ser molt escrupolosos i rigorosos en el temps perquè sabem que totes vosaltres teniu altres compromisos. A mi, per la part que em toca, donar-vos les gràcies per aquesta sessió, per haver estat aquí seguint-nos, per les preguntes, i espero que us hagi resultat tan interessant com a mi, almenys. Neus, Isabel, no sé si vosaltres voleu afiliar alguna cosa. Jo em quedo amb petites píldores, no?, que al final sempre fan referència a l'educació, l'empoderament, la creació de referents, la conciliació, la corresponsabilitat, el recolzament social i també de les institucions, no?, i sobretot l'últim missatge, que seria que hem de seguir continuant invertint en això que és cultura, que, com deia la Iris, és felicitat. Moltíssimes gràcies a totes i bueno, fins la propera. Gràcies. Moltes gràcies a totes. Gràcies. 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 Gràcies a vosaltres. Adéu. Adéu. Adéu, molt bon dia.